Els dies són massa clars, les nits massa fosques. El terreny, lleugerament empendís, acaba en precipici sec arran d'un golf. La flor canta i adorm. Adormits com una fulla, els homes rodolen avall i van a parar l'aigua, on després d'una caiguda vertical de 124 metres, moren, amb la boca oberta i les dents trencades. El peix forquilla els forada i se'ls comença a menjar de dins estant.